Un momentito que se posen les càmeres. Correcte? Gràcies. Sí? D'acord? Sí. President, estem a Vila-real, una localitat eminentment industrial, taulerellera, que ha patit molt els efectes de la crisi d'Ucraïna, la pujada del preu del gas. No sé si té previst esta vesprada sí, davant dels candidats a les alcaldies de la Plana Baixa, fer alguna proposta d'inversions per a superar esta situació? Mire, Davant de les càmeres. sí. Bueno, jo en primer lloc vull dir que sempre és una alegria estar en Vila-real. Vila-real és la ciutat de tota la comunitat valenciana que més ha millorat la seva capacitat d'ocupació. És un exemple de quasi arribar a la plena ocupació. Tenim un atur tècnic, pràcticament. Això ha estat resultat d'una política de reindustrialització de molts d'anys, ha estat fruit d'una aliança efectiva que hi ha hagut entre l'Ajuntament, la Generalitat i sobretot els sectors productius, molt especialment la ceràmica. La ceràmica ha donat molt al conjunt d'Espanya, a les seves divises, ara necessita ajuda i finalment hem aconseguit desbloquejar les ajudes que hi havia per part del govern d'Espanya i la Generalitat ha aportat ja 100 milions a través de l'IBF i alguns d'ells seran ja directament, quan s'acuba ajudes directes, per tal de resituar un procés que és fonamental per a la nostra comunitat i molt especialment per a la província de Castelló. En aquest sentit, hem també que anar diversificant i avui hem tingut l'oportunitat de veure que allò que vaig anunciar el divendres, que hi ha una sèrie d'inversions en grans empreses que se van a produir a la comunitat valenciana, una d'elles serà la inversió de 1.400 milions d'euros en una fàbrica d'amoníac verd que se situarà a Castelló, al costat del port. Del que es tracta és de la reindustrialització de Castelló cada vegada tingui més força i més visió de futur. Això genera ocupació, perquè al final del que es tracta és això. En Vila-real s'ha fet un gran treball i el que hem de fer que en tota la comunitat valenciana la reindustrialització al final siguin millors treballs, millors salaris, millors possibilitats i oportunitats per a les persones. Això són fets, no són paraules. I d'aquesta inversió que més ens pot comentar? Per a quan serà? És una inversió que començarà de caràcter immediat. Avui han presentat ja el projecte que la Generalitat recolzarà i la idea és que se comence el més prompte possible el que és la construcció. Serà una construcció al voltant de 3 anys, però va significar un impuls a un pol de tot el que és el pol químic d'hidrogen verd, també tota l'aliança entre les distintes empreses químiques que existeixen en Castelló i que en definitiva generen també aquesta possibilitat de connexió amb la indústria ceràmica, perquè al final el que és important és que hi hagi un procés de descarbonització, que les indústries ceràmiques no hagin de pagar un preu desmesurat en l'energia, sinó tot el contrari, que se produeixi també aquest procés de descarbonització. En definitiva, és allò que se vol, descarbonitzar amb una indústria potent i capaç de generar més llocs de treball. O sigui, aquesta planta ajudarà a aquest procés no? De descarbonització, de dependència de les empreses ceràmiques. No? Bueno, és el conjunt de les empreses que al voltant de l'hidrogen verd, també l'amoníac verd, aunque estarà més dedicat fonamentalment al combustible per a barcos. Però, en qualsevol cas, el que es tracta és de generar tot un pol que finalment té sinergies que generen més ocupació de qualitat, que és del que es tracta, com el que s'ha fet així en Vila-real durant tots aquests anys. La indústria ceràmica ha estat capaç permanentment d'incorporar-se a processos d'innovació. Això és el que hem d'acompanyar. El que hem d'acompanyar és créixer millor, que és el gran objectiu del nostre programa de govern. Volia preguntar-li també, president, per les ajudes que ha anunciat este matí a les dones de les pensions no contributives i si les dones, no sé, un poc en aquesta mesura són un punt essencial també, no? La igualtat per a nosaltres és, sense dubte, un eix fonamental. La pitjor de les fractures que hi ha a la societat és la desigualtat que encara existeix entre homes i dones. I per això nosaltres el que hem d'intentar cada vegada és generar més mesures per a desequilibrar aquesta situació de desigualtat, o sigui, intentar sumar, intentar suturar les desigualtats. I des d'aquesta perspectiva, aquesta mesura que crec que és positiva, és de justícia. Simplement és que aquelles dones que han treballat tota la vida, que han sigut ames de casa, o que han estat en les fàbriques o en els magatzems de fruita o on sigui, i que en el seu moment no se'ls va pagar, no se'ls va cotitzar, ara en aquests moments tinguen l'oportunitat de, almenys en la seva jubilació, tindre una jubilació digna. Al final, són persones que han treballat tota la vida i el que no és possible és que dones que han treballat tota la vida finalment, quan estiguen jubilades, no tinguin la compensació per no haver cotitzat a la Seguretat Social. No han cotitzat per unes raons de base injusta i per tant ara el que cal és fer justícia.
Volíem fer-li una Sí. pregunta a l'alcalde de Vila-real.